Abans de començar, m'agradaria saludar la Mercè Cartier, que és la responsable de l'equip de l'assessorament tècnic en l'àmbit de la família. Benvinguda al FECFE, Mercè. Segurament una de les tasques professionals dins del Departament de Justícia més complexes i més compromeses és el vostre servei especialitzat de l'assessorament en matèria de família, que ajuda a la presa de decisions judicials i que garanteix sempre busca sempre aquest interès superior del menor que es busca en tots els procediments. Soc conscient que per aconseguir el màxim rigor a la vostra feina i per ajustar-vos a les noves realitats socials i legals, de fet ara parlàvem de com ha evolucionat el concepte família en els darrers anys, doncs que vosaltres heu de revisar periòdicament les vostres actuacions tècniques i heu d'estar en formació constant. En aquest sentit, ens sentim orgullosos de que el FECFE hagi estat sempre fent-vos costat en diversos aspectes, així com amb la formació que heu anat necessitant. Centrant-nos a la jornada d'avui, podem dir que el codi ètic en el que heu estat treballant els darrers anys i que ara presenteu ha estat un gran repte que us heu plantejat com a grup professional. Sou un grup de professionals amb un gran coneixement expert que us fa ser líders i referents en aquest camp d'assessorament des de fa molts anys, tant en l'àmbit nacional com fora de Catalunya. I estic convençuda que aquest trajecte fins a arribar a formular i escriure aquest codi ètic ha estat possible perquè prèviament havíeu creat una dinàmica molt positiva valorant el coneixement i l'aprenentatge com un gran valor, no? I per culminar aquest gran esforç d'actualització, doncs era lògic disposar d'alguna cosa comencés a parlar dels valors. El codi ètic, els codis ètics entesos com a conjunt de principis, regles, obligacions i drets, guien la conducta professional dels i les professionals que treballeu en aquell àmbit. I, per tant, és un aspecte que seria necessari en totes les professions, però en totes aquelles que heu de treballar tingueu aquest codi de conducta, aquest codi ètic. I vosaltres, com a EATAF, així ho heu fet. Per tant, moltíssimes felicitats per la feina prèvia, per tot el que us ha portat fins aquí, fins a aquesta presentació d'aquest codi ètic. Abans d'acabar, vull agrair la presència en aquesta jornada de persones tan expertes com l'Isaac Revellat Ballester, la Natàlia Balcells López, en Gabriel Martí Agustí i la Júlia Martín Badia. I jo no us he de dir res més, no? Us animo a seguir reflexionant sobre aquest aspecte tan important i torno a oferir-vos tot el suport del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada perquè seguiu mantenint aquesta vitalitat que és exemple també per a altres col·lectius professionals. Us desitjo que tingueu molt bona jornada, moltíssimes gràcies i ara sí cedeixo la paraula a la senyora Mercè Cartier, responsable de l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de la família. Moltes gràcies. Bé, doncs, bon dia a tothom. De nou, disculpa que hem començat uns minuts tard. En aquesta ocasió ha estat culpa meva. Agrair-vos a tots els que esteu avui aquí, que vulgueu compartir amb nosaltres una jornada cap a nosaltres especial. Jo faré un petit recorregut, no? per aquesta iniciativa que avui presentem i una mica com va néixer, no? I és allà l'any 2018 que comencem a tenir unes primeres idees. 2019 és quan plasmem la necessitat de tenir un comitè d'ètica intern al nostre equip, conscients que més enllà del que és l'aposta tècnica, que és una qüestió que sempre hem treballat molt des de l'equip i que agraïm en especial al Centre d'Estudis que sempre ens ha donat suport en aquesta qüestió, però pensàvem que hi havia alguna cosa més, no? És a dir, les persones, quan treballem amb persones, ens guiem per valors i els valors finalment acaben a vegades col·lisionant i trobant-se en conflicte, no? Llavors apareixen dilemes ètics que també cal resoldre. Per tant, ens feia falta alguna cosa més, no? I aquí és aquesta primera necessitat de fer una aposta cap a la cultura ètica. Vam tenir també la sort que dins l'equip va haver una molt bona acollida d'aquesta proposta i, de fet, diferents membres de l'equip van sumar-se a aquest comitè d'ètica i van començar a treballar d'una forma valenta i bàsicament des de zero. I aquí agraïm especial a la Júlia Martí, que va acompanyant aquestes primeres passes al nostre comitè. Agrair al Centre d'Estudis que va creure en l'aposta i que d'alguna forma ens ha anat sempre acompanyant en aquest procés.
Vam tenir un primer producte, va ser el reglament intern, no? És a dir, el comitè d'ètica va decidir com s'havia d'organitzar internament, com havia de fer les coses, i després ha continuat treballant i avui ens presenta aquest codi ètic, no? Que ve a ser aquesta regulació, aquests principis, aquestes normes de conducta que han de guiar la nostra forma de fer. Jo no m'extendré molt més, agrair-vos a tots que vulgueu estar aquí. Creiem que, a més, fer difusió d'aquest tipus de pràctica és interessant amb altres equips que treballeu també amb persones, és a dir, que al final són sinergies que creem els uns amb els altres. Convidar-vos a que passeu una bona jornada. Creiem que és una proposta interessant la que ho farem avui, perquè, a més de la nostra explicació sobre el nostre codi, també tenim altres aportacions superinteressants dins del món de l'ètica, molt actualitzats. I poca cosa més, que comenci la jornada. Agrair-vos a tot el comitè la feina que esteu fent. Ho esteu fent molt bé, amb moltes ganes, en moments molt difícils i molt incerts, però que ells continuen treballant i treballant. És a dir, que gràcies i per endavant.